陛下から鬼を呼んでおちゅうちゅうはなりません。És l'espasa d'en Katsumoto. Ell hauria volgut que la tinguéssiu. I que la força dels samurais us acompanyés sempre. 勝本の死を悼む気持ちは皆同じです。しかしながら Va desitjar, amb el seu últim alè, que recordéssiu els seus avantpassats que van dur aquesta espasa. I per què van morir. 陛下、Eres amb ell? Al final? Hai. Emperador, aquest home va lluitar contra vos. Altesa, si de debò em considereu enemic vostre, ordeneu-m'ho i estaré encantat de llevar-me la vida. He somiat en un Japó en harmonia, en un país fort i independent i modern. I ara tenim ferrocarrils i canons i robes occidentals. Però no ens podem oblidar de qui som o d'on venim. Ambaixador Swanbeck, he decidit que el vostre tractat no és favorable als interessos del meu poble. Senyor, si em permeteu... Em sap greu, però no us ho permeto. Això és un ultratge! Heika, この手に返して。大村、もうよい。十分だ。私は国家のために全てを流れてきたつもりです。それが誠であれば、お前の資産は没収し、民に分け与える。陛下、屈辱を賜りなさるか。その屈辱に耐えられんなら、この刀を与えよう。Digue'm com va morir. Us diré com va viure. De manera que l'època dels samurais s'havia acabat. Les nacions, es diu sovint, com els homes, tenen el seu propi destí.